Avui la UGT presenta simultàniament a tota Catalunya reclamacions prèvies a la via contenciosa per reclamar la part meritada de la paga extra de 2013. Vist l'èxit que ha tingut la recuperació de la part meritada de la paga de 2012, la UGT ara inicia la campanya per la paga de 2013. És la via. Quan el govern mata la negociació, no ens queda un altre que anar als jutjats. Sabem que ho guanyarem. Trigarem uns mesos, però ho guanyarem i aconseguirem que, com ha passat amb la paga de 2012, el govern es doblegui i acabi pagant a la paga de 2013. En aquestes reclamacions que presentem ara, aquí van els noms i cognoms de tots els treballadors públics de la Generalitat. Aquí hi ha 200 milions d'euros, que ja que el govern no ha volgut pagar per negociació, ho haurà de pagar per acatament de sentències, per condemnes que el faran pagar interessos i costes, que el govern s'ho pensi i procedeixi a pagar per negociació, perquè s'estalviarà diners. Nosaltres estem disposats a inundar tots els jutjats de Catalunya per aquest retorn. 88 dies pel personal funcionari de la Generalitat. El doble del que ens han de tornar de 2012.